amical, aquest és un amical decorat que hem triat, vale? Faran dos sessions, una en aquest espai i l'altra doncs, a l'espai més allà, vale? Farem una mica de doble joc. Vale? Preparada? Va. Sí. Ens hi posem ja? Com vulguis. Val, doncs és buscar entre les persones doncs que m'aportin alguna cosa, no? Intentar captar quina és la seva essència o realment la seva personalitat mitjançant el retrat fotogràfic. Lentilles, baixa una mica més el cap, vale, més àrea, molt bé. Bé, la mires. El principal doncs, és tenir una idea de començament, no? Una idea doncs, de la sessió, d'una mica doncs, com vols que vagin les coses, no? I després doncs, és quan ja et deixes fluir i ja les imatges doncs, van apareixent soles, els enquadraments doncs, ja els vas a buscar una mica, no? Però jo crec que el principal és buscar i tenir una idea de començament. I llavors doncs, ja has deixar-te portar. I sobretot doncs, gaudir del teu treball i de la sessió. I llavors les fotografies doncs, surten bones, senzillament doncs, ja per això. No? Una mica per entre la complicitat que crees amb l'altra persona i el teu treball doncs, fa que la fotografia doncs, funcioni. Sometimes when this place gets kind of empty, sound of the breath fades with the light. I think about the loveless fascination under the Milky Way tonight. Lower the curtain down on life. I got no time for private consultation under the Milky Way tonight. Wish I knew what you were looking for. Might have known what. En un principi, jo crec que s'ha d'anar bastant a la realitat. No? Una mica el que tu pots fer doncs, és donar petits matisos. No? O sigui, fer que l'altra persona doncs, doncs una mica doncs, guanyi intensitat i expressions. Vale? Sobretot, doncs, a veure, a vegades sí que hi ha dies que, és, i depèn de la persona, doncs, és una mica forçat i altres que és més natural. No? Una mica doncs, és intentar buscar l'equilibri, no? Però també has de tenir molt clar que és la foto, tu, la foto que tu vas a buscar. Llavors, si necessito una foto que sigui agressiva i l'altra persona és bastant dolça, doncs el que he d'intentar és motivar-la totalment doncs, perquè la seva dolçor doncs, acabi sent agressiu, que una mica és el que estic buscant jo, perquè la foto que vaig a fer en aquest moment doncs, és això, és el que m'està demanant. No? Evidentment, doncs, possiblement, jo crec que a ella li pot agradar més la fotografia doncs, que sigui més dolça, més d'ella, més com s'està veient. No? Però a mi, en el meu cas, el que ara en aquests moments m'interessa doncs, és una foto doncs, que em transmeti. Llavors, possiblement, una foto que sigui un pelet més dura i violenta em pot transmetre més que una que sigui totalment suau. Per tant, doncs, intento doncs, anar a buscar el grau aquest més de... Doncs, això, no? De potència dintre les fotografies, no?